Avís de contingut. El nostre llenguatge en aquest programa és col·loquial i sense embuts. Utilitzarem barbarismes i no ens esforçarem a utilitzar el femení plural si no ens surt. Benvinguts i benvingudes a Joves Precàries. Li fotem canya? Dale. Bona nit. Ai. Bona nit. Som la Paula Bossé i la Cora Lavedra. I això és Joves Precàries. Ai, hem de mirar la càmera, Cert. I Certo. feliç dia de la felicitat. I ara no sentim la música normal. Avui no sentim la música perquè ja sabeu, però no volíem tornar a tenir problemes tècnics de bon inici. Escolteu la música? Crec que no, perquè està en... Ara hauria de sentir-se, aviam. I ara... Ara sí, vale. A veure si ara la sentiu. Feliç Dia Internacional de la Felicitat. Espero que hagueu tingut un grandíssim dia, I com tant. el dia es mereix. Gràcies als del xat, merci. Sense vosaltres, res de res. Felicitats, a tu també. Per molts anys, felicitat. Però quina redundància, no?, això de dir feliç dia de la felicitat. Bueno, Cora, és que què és ser feliç, no? Aquí podríem començar a divagar sobre el significat de la paraula felicitat. Sí, tu ets feliç, Paula? Saps què vol dir felicitat segons el DIEC? Què vol dir felicitat segons el dia? Segons el DIEC, felicitat és estat d'ànim plenament satisfet. Felicitat eterna. Fre. Que això de la felicitat eterna sembla que parlis de la mort i encara tindrem a tots els rics, els pobres morts, a qui els hi han comprat la urna aquella... La de l'altre cap de setmana. A la cara. Ja, i no sé si un diumenge a les 9 del vespre les precàries, a part d'estar-nos veient a nosaltres, poden dir que estan en un estat d'ànim plenament satisfet, no? Jo crec que no. A més, demà és dilluns, tornem amb la setmana, amb les responsabilitats... Amb la rutina, però... Sí, més no. Nosaltres començarem rient una mica de les nostres anècdotes precàries. Però no només de les nostres. Avui també portem una anècdota precària de l'Anna Soler, que... Volem escoltar-la amb delit. Volem escoltar-la, Sí. Doncs mireu, l'Anna Soler està fent pràctiques a l'Hospital de Sant Pau i està en cirurgia ara. Llavors, l'altre dia va arribar tard a l'hospital. Total, que va anar a buscar la roba que s'ha de posar per entrar a l'hospital, o sigui, al quiròfan. Sí. I es va agafar 2 pantalons. No es va agafar samarreta i pantalons, sinó que 2 pantalons. Però, a més, es va perdre pel mig i va haver de posar una sabata entre la porta perquè no se li tanqués la porta per poder entrar un altre cop. Heavy. I llavors, quan va aconseguir tenir la samarreta i els pantalons de quiròfan, va agafar uns paucs pel peu perquè no infecti, suposo, i li va preguntar a un noi que d'on havia tret els gorros, perquè també s'havia de posar un gorro. S'havia ficat gorros als peus? S'havia ficat gorros als peus. No m'ho crec. Déu-n'hi-do. Anna, quin desastre, Quin xou de persona. Sí, tu pots dir, no sé qui serà l'Anna Gump, no sé si serà la mateixa persona. Ai. Mucho me temo. Bueno, la meva anècdota també va relacionada amb els hospitals. I bé, tampoc és una anècdota, però si sóc precària és perquè aquest divendres tenia visita a l'hospital i em vaig... Bueno, a la mútua. I em vaig voler col·locar la visita de... O sigui, la visita que tenia de capçalera d'aquí 2 setmanes, vaig veure que hi havia un hueco i me la vaig ficar al mateix hospital, pensant-me que, bueno, pues que estaria tot al mateix lloc. Saps quan tenia d'un lloc a l'altre? 20 minuts. Ostres. I jo pensant-me que ho havia demanat tot al mateix espai. Bueno, en fi, és simplement que volem fer les coses més fàcils, a vegades també les fas més complicades. Sí. Perquè jo que entre secretaries es van haver de trucar per... Bueno, està venint, però clar... Com si fos la mama trucant al col·le. Bueno, que la Paula Bossé està venint tard. No.
Doncs la meva anècdota precària va ser amb ma mare aquest dimarts, que vam anar al teatre. Vam anar al teatre a veure una obra que no sabíem què anàvem a veure, perquè era amb invitacions que li havia donat una amiga seva. Total, que vam arribar allà i vam dir ostres, quin cartell més cutre. Però bueno, està dirigida pel tricicle, encara riurem una mica. Vam entrar al teatre i el millor de l'obra va ser el Paco Mir explicant que allò era un assaig general, que estàvem tots convidats i que llavors s'apuntarien els errors. Vale. Allò va ser el més divertit de l'obra, perquè l'obra feia molta pena. No era... Ai, que cruel! No era digne ni d'un taller de teatre que fem nosaltres els Lluïsos. No era digne ni d'això. O sigui, era un musical cutre amb cançons típiques i tòpiques. Total, que hi va haver un moment en què van passar de la de I'm a Barbie Girl a la de Forever Young. I jo vaig fer un... perquè ja portàvem molta estona allà, a més teníem unes noies darrere que no paraven de cridar com si fossin tietes. Això és increïble! Que nosaltres flipàvem, no feia gràcia. Bueno, potser sí també coneixien algun de les actrius. Sí, suposo que era això. I total, que vaig fer el... I ma mare em va dir, Cora, marxem. Vam esperar que aplaudissin per la cançó de Forever Young, vam agafar les coses i vam marxar fent aixecar-se a tots els que teníem al nostre costat perquè estàvem al mig. Sí que vau entrar una miqueta en mood precari de no sabem com acabarem, no? Exacte, i vam acabar marxant a mitja obra. Déu-n'hi-do. Bueno, dit això, passem a la secció d'avui. Sí. Endavant. Doncs ja hem tornat aquí. La culpa... A veure si pots treure els carions? Ai, sí. Ostres, que els hem tingut aquí posats tota l'estona. Ah, sí? Sí, clar. Bueno, benvinguts. Un altre cop, Sí. M'han preguntat què porto al front. Porto un gomet perquè per enganxar aquestes coses d'aquí per aquari, això d'aquí baix és el símbol d'aquari, tenim a dalt una careta de felicitat. És perquè encara surt com un adolescent de festa. Exacte. I m'he trobat un gomet i me l'he posat al front. Bueno, doncs sí, aquesta setmana iniciem secció La culpa és de l'educació i el sistema. I què és això de la culpa és de l'educació i del sistema? Bueno, serà aquell cap de setmana del mes en què bàsicament divagarem sobre temàtiques d'actualitat, oferint el nostre punt de vista, tot purament sesgat i subjectiu. I avui us venim a parlar, com no pot ser d'altra manera, de felicitat. Però de la felicitat així ja està? No, sobre el que creuen que és ser feliç les institucions i els programes que fa la Generalitat per ajudar els joves, entre moltes cometes, perquè puguin estar bé i també entre moltes cometes. I és que si no ho sabeu, arrel de la pandèmia es va treure un programa per millorar la salut mental tant del jovent com dels adolescents i és com una espècie d'app del mòbil. No és una app que tu puguis descarregar, sinó que és una web que tu pots buscar, que és educació emocional no sé què, ¿vale? Bueno, bàsicament Què és això? Què és, no? Doncs bàsicament el que fan és entres, tu pots posar si tens 18 anys, més de 18 anys, si tens 16 o 17 anys o menys de 16, després et demana també què necessites, rotllo... si vols fer una avaluació emocional, si vols saber tenir eines de coses, si vols saber recursos professionals, si necessites, recursos professionals, i et posen com directament amb coses que tenen ells per derivar-te a un psicòleg, per exemple. I, bueno, és que l'apartat aquest d'eines és molt curiós perquè has d'apretar quins són com els teus símptomes, rotllo, en plan... dolors dolorosos, dificultat per dormir i alguns altres. I quan hi entres et pregunta de l'1 al 10 quin és el teu malestar. Vinga, endavant. Bueno, i això és lo bo perquè ara, bueno, quan tu ja has clicat, tens els exercicis a fer, no? I un dels exercicis, per exemple, consisteix en llegir frases motivacionals que et van sortint. No. També hi ha un altre que et diu que escoltis una cançó que t'agradi o una meditació que totes són són molt semblants, en plan no estan gens especificades sobre temes.
I bueno... Però tenim alguna frase motivacional d'aquestes? He pogut superar coses pitjors. No, crec que aquesta pàgina He és pogut bastant superar top. coses pitjors, sí, bueno. Sí. No, Jo i a mi crec el que em no. flipa és l'algoritme que tenen, no? Perquè piqués el que piqués del recorregut de... Vale, necessito eines per deixar de dormir, per poder dormir, perdó, per poder dormir i estic a un nivell de malestar d'un 7, per exemple, no? Doncs cliques aquest recorregut i potser la primera eina que et surt és connecta amb el terra, amb la terra posant els peus descalços, no sé què, etc. Vale? Un exercici d'aquest estil. Llavors dius, bueno, doncs potser això que no acaba d'anar amb mi, i per tant dius, clica al següent exercici. Llavors et venen les frases motivacionals aquestes, no? La de, com la que hem escoltat abans, o n'hi ha d'aquestes de tot passa, demà potser estàs millor. Tot passa, sí, bueno. Bueno, sí, i també hi ha, és que hi ha un altre que és frases cèlebres, o sigui, hi ha el de motivacionals i el cèlebres, que són com rotllo... D'algú famós. De gent famosa, sí, exacte. La Katy Perry et diu que... No sé si la que Katy... siguis feliç. No sé si la Katy Perry, però un poco de l'estilo. I res, o sigui que això, el de l'algoritme, que després, si tu vas a un altre apartat, rotllo, abans hem dit el de no podies dormir, no? Doncs un altre de... És que ara no me'n recordo quins apartats hi havia. Però... Sento angoixa, crec que és un d'aquests. Un es diu així. I tu cliques i piques un altre cop doncs el nivell de malestar 7, doncs l'exercici que et surt és potser primer el de les frases motivacionals i quan cliques el següent exercici és el de posar els peus a terra. O sigui que... I el següent el de les cançons. Posa't una cançó que t'agradi. Sí, que independentment del recorregut que llegis, que els exercicis que et proposen són sempre els mateixos i que, bueno, doncs, que crida una mica d'atenció, no? Bueno, si més no, que segur que hi ha bones intencions darrere, però i que no descartem que hi hagi gent que li serveixi i que realment ho pugui utilitzar com a eina. Però, bueno, en quin moment la recerca del benestar de la població passa per fer exercicis individuals a casa, no? En lloc de donar recursos a la comunitat i en crear vidilla. És que, bueno, no sé, jo no entenc res. Jo tampoc, la veritat. Però ojut, perquè no és amb l'únic que patina el nostre govern estimat de la Generalitat. I és que aquest cap de setmana, de fet, va començar dijous, hi ha hagut el Congrés de la Joventut de Catalunya. I tu ho sabies, Paula? Jo sí, la veritat, però em vaig enterar el dia que s'acabaven les inscripcions. O sigui que tampoc no... Jo no tenia ni idea, jo ho sé perquè m'ho vas dir tu, bàsicament. I igual que nosaltres, segurament, la gent que ens està mirant tampoc sabia que això existia. Però si mireu històries d'Instagram del Congrés, hi havia 4 gats mal comptats, o sigui, eren superpoca gent perquè no ha arribat als joves, té pinta. Però és que fins i tot havien preparat activitats prèvies al Congrés. N'he trobat 2 que, bueno, sensacionals. La primera té el nom de Utròpolis Escape. I diràs, què polles és això? Doncs pel que m'ha semblat veure, era una mena d'escape room virtual per tal de donar la teva opinió sobre cap on han d'anar les polítiques de joventut. Vale? Era algo molt raro. O sigui, et deia com, sí, entra i descobreix el misteri. Com eren els jocs clic aquells que utilitzaven els d'Aero 365. Sí, aquests eren tremendos. una mica d'aquest estil. Sí, té pinta. Però és que llavors n'hi ha un que encara m'ha semblat més forta. Es deia Game Jam. Mirada jove. #mirada jove. Vale? Comencem malament, primer de tot perquè els 2 noms són en anglès. Però segons la pàgina web, el Game Jam aquest... Així atrás... Sí, el jovent, no? El jovent, sí, té aquest... Et dona un punt més modernillo. Exacte, bàsicament. Doncs segons la pàgina web, això del Game Jam és un format de cocreació mitjançant el qual, a través de diferents dinàmiques, les participants van coneixent el contingut, s'enfronten a reptes i posen les seves habilitats en comú per arribar a un objectiu concret, en aquest cas el disseny de propostes pel nou Pla Nacional de Joventut de Catalunya. Però agafeu-vos fort, perquè no és per joves. Aquí estarem pensant, sí... Bueno, jo, un moment Game Jam, ja volia entrar-hi, Home, sisplau. Doncs és per adolescents, entre primer i quart d'ESO. Fantàstic. Feien un taller un dia per primer i segon d'ESO i un altre taller un altre dia per tercer i quart d'ESO. Que algú els hi digui que això és adolescència, que no és joventut. Sí, això és el que més em rebenta. En primer lloc, que validin l'adolescència com a etapa. Clar. Sí, i després que en quin moment les necessitats de l'ESO s'aproximen a la que tens un cop surts al món que ja no està
ja no el tens tan regulat, no? És que no té cap mena de sentit. No, és que, Cora, no sé si t'has enterat de la nova, o sigui, estan canviant els noms dels casals de joves, Què? o sigui, dels casals com a espai, Sí. a espais de joves. Oi que als iaios no els hi dieu que van a un espai d'avis? No, Oi van que a un no? casal Van a un casal d'avis. d'avis. Doncs els joves també anem a casals de joves i no a espais de joves. I no sé realment cap on anirà això. Ja ens, És un ja ens ho explicarà la federació Ja ens ho de expli- casals de joves. Ja ens ho explicaran, però és un poc interrogantes de Home. per què esteu canviant els noms dels casals a espais. És que no té cap mena de sentit. Però el que està clar és que si vols fer un congrés de joventut, el primer que has de fer és fer una campanya per tal de que arribi a les joves. I que les joves sàpiguen que això existeix. Perquè si esperes fer un procés de cocreació per crear unes bones polítiques de joventut, però el jovent no sap que això existeix, no s'aguanta per enlloc. Només és pura xerrameca i paraules buides, com tot en aquesta vida. I a part, els horaris tenien, o sigui, eren una basura, directes. Estaven dirigits als perfils de treballadors i no a organitzacions Ja. joves. Ni a joves mateixos, no? Exacte. Clar. Però el millor de tot és que s'ha creat una pàgina a l'Instagram que es diu Congrés Precari de la Joventut i ens agrada aquest nom. Ens agrada si té precarietat entremig. Perquè i aquesta pàgina s'ha creat per poder visibilitzar la precarietat de les tècniques professionals que treballen amb joves per tal de posar-ho al Congrés. No sabem gaire com va anar això del Congrés ni si les tècniques precàries van poder fotre una mica de canya i mamoneo. Però sí que tenim un testimoni d'un amic que va anar-hi els 3 dies. I Cora, quanta gent creus que va anar al Congrés de la Joventut? No sé, 300 persones, potser. Les històries aquelles que vaig veure... Yeah. Pues, segons l'organització, el Congrés, els 3 dies que va durar, més o menys 200 persones van passar per allà. Però, 4 evidentment... dies, 200 en total, Tres dies. 3 dies. Bueno, evidentment no hi havia agents de representació de joves, el 95% eren professionals de joventut, tècnics de joventut, regidors o consellers, i pel que comenta el meu col·lega, que la majoria, o sigui, els dinamitzadors, estaven entre els 35 i els 60 anys. O sigui, els que estaven dinamitzant i portant endavant els debats, no?, en si, potser. Genial. I què tal el modernisme interseccional? Van cobrir les ràtios? No sé. O sigui, jo tot el que dic és el que a mi m'han dit, no?, una mica, però sí que totes blanques, catalanes i vinculades a algun sector de joventut. Endavant. I que a part no hi havia cap com altra entitat a parlar del meu amic que fos no política, no? I això ja hace que huela un poco raro. Home, i en què resumim el Congrés? Perquè si el lema era construir futur i debatre sobre el pla de joventut, la realitat s'ha quedat bastant allunyada, no? Sí, com dèiem abans, palabrerío sobre temes habituals sense noves coses tangibles i reals per poder abordar problemes que es segueixen donant, no? O sigui, què esperem d'un espai de debat entre departaments i els seus jefes? O sigui, que estaran amb la mateixa gent que els hi dona feina i tot a una porta d'eleccions. De les eleccions que venen, no? Sí. Quasi que millor riure'ns de tot això abans que plorar, perquè fot molta pena, tio. Sí, Molta. bueno, gràcies al Hatim per fer-nos aquest, Home, i tant. aquest review de la seva experiència. M'hagués agradat poder participar-hi jo també per poder rajar de primera persona. Però bueno, al final tot és culpa, no? De l'educació i el sistema. I feliç dia de la felicitat, penya. Feliç dia de la felicitat! Bueno, fins aquí la nostra secció i amb tots vosaltres ara arrenquem. No hem preparat res. Molt bé, comencem liant-la.
No passa res. Benvingut, Roger Gras. Sí, benvingut. Moltes gràcies per haver-me convidat aquí. Què ens portes? Bueno, doncs tal com indica el nom de la secció... Buah, és tot raro això dels cascos, Descobrint. Sí. Bueno, tal com indica el nom de la secció, seguint una mica la línia de la meva vida, doncs no m'he preparat res. Així que, bueno, la Paula em va fer una mica de guió de 4 preguntes que podia respondre, jo he afegit 3 coses més i anar xerrant del que vulgueu. És a dir, si em voleu tallar o alguna cosa, dieu-me. Tenim curiositat Sí. sobre un tema en concret. Però no ens creiem que no t'hagis preparat res. No, mira, he posat aquí 4 preguntes. Molt bé, fantàstic. Bueno, això sí, volia començar amb una cosa que és què vol dir ser jove. O sigui, esteu fent el podcast de joves precàries, però ser jove va una mica més enllà de l'edat, no? Si no ens quedaríem amb un discurs una mica assistencialista. Llavors, ser jove no només és un determinant biològic, també té unes categories socioeconòmiques al darrere, és a dir, quan la societat, l'esperança de vida era de 30 anys, què era la joventut, no? Així mateix... Els 10. Així mateix, l'edat de la joventut, l'adolescència, bueno, no és el mateix. La joventut és aquesta etapa en què tu comences a treballar i comences a tenir una certa autosuficiència econòmica, però no la suficient per poder-te ser completament autosuficient. Què passa? Doncs a mesura que avança el capitalisme, no? Hi ha aquestes crisis de merda que partim cíclicament... Perdó, Sí. que tens... Jo crec que està apagat. Sí. Hola? Sí! Hola! M'estaven fent bullying, Perdó, boicot. Aquests del cau. Boicot. Aquests del cau, mare meva. historiador. No sabeu la de coses, Que no saben què la de fer. coses que ha dit, Millor que les repeteixi, potser. Necessiteu que la repeteixi? Hòstia, ara potser no ho faré igual, Cau, manifesteu-vos. Sisplau. Bueno, si no jo tiro milles, Amb la de gent que està comentant... Ah, se sentia prou fluix, se sentia prou bé. Díselo. Vale. Doncs Seguimos. No t'acostis tant perquè quan està encès... Disculpa. Vale, Molt bé, Roger, ara sí. Ara sí. vale, com he Ja comentat... deia jo que no el sentia gaire. Ves, jo És ho que dic, no jo porto auriculars. no em sentia massa amb els auriculars i que era molt raro, ara em sento una mica més. Bueno, Doncs ja està, ara a tope. Sí, Exacte. seguim. doncs això, no? A mesura, cada vegada l'edat de vida va augmentant, l'esperança de vida va augmentant i la precarietat també, no només juvenil, sinó bueno, de tota la classe treballadora. Llavors, què passa? Doncs que la joventut cada vegada és més gran. Estem al punt on podem dir que persones de 30 anys tenen la mateixa vida que, per exemple, nosaltres, no? Que treballen però no la suficient per poder independitzar-se. Llavors ens trobem en aquesta tessitura. Llavors la meva pregunta és què passarà d'aquí 20 anys? On podria arribar la joventut? És a dir, ens podríem trobar amb persones de 40 anys, quasi els nostres pares, que encara podrien viure en Els joventut? meus pares no tenen 40 anys, Els meus tampoc. Era per posar un exemple. Però, home, apurant sí, jo crec, Qui sap? Jo crec, sí, jo crec que potser anem per aquest camí, no? Clar. Sí, Tot i que, bueno, depèn de si tens diners o no, perquè... sí, això fa molt. Qui té... Bueno, jo sempre estic amb aquesta, però qui té fills ara? El tato. Bueno, no, jo m'estic trobant molta gent a l'Instagram de la meva edat més o menys que està tenint fills i flipo. Però quina gent segueixes tu, però? No ho sé. M'estàs fent bastanta por, Però flipo, tio. Sí. Bueno, és el de sempre. Sí, Sí. sí, sí. Bueno, doncs jo ja he acabat amb aquesta Aquesta pregunta. introducció. No, Passarem a ja segons està. coses. Estava bé. Bueno, us puc explicar, si voleu, una anècdota precària meva? Dale. Dale, és ens d'aquesta- agraden. no és d'aquesta setmana, però... No passa res. Bueno, en tinc bastantes, però bueno, us explicaré la més... Mira, gol del Barça, m'acaben d'avisar. Molt bé. És veritat. Gràcies a tots els Sí. que ens esteu mirant i no mireu el clàssic. Sí. Molt bé, gent. Bueno, doncs us explicaré l'anècdota. De fet, va ser aquest estiu, que vaig perdre 3 trens en un sol matí. Ai, Tristíssim. la Maria li va passar el mateix. És que no sabeu anar pel món, de veritat. No. Mira, jo les línies de metro de Barcelona me les sé, vamos, superbé. De I pe a l'Eixample, el Raval, tot això, de puta mare. Gràcia no, però bueno. No, Gràcia mai. Gràcia és molt Gràcia. complicat i no ens agrada massa. Pues això, jo... Gràcia estan molt bé ja tancadets, amb el secreto, Sí. tranquil·lets. Amb els fogarons que vagin fent. Exacte.
Ai, ojalà tots tinguéssim carrers peatonals, com ells. Ai, sí. Exacte. Ara, quan passen cotxes per allà, agarra-te, perquè els hi suda tot, els cotxes Jo que no passen vull per ser allà. un cotxe passant per Gràcia. Jo tampoc vull ser un cotxe passant per Gràcia. No. Bueno, en Quants aquest guiris hi ha a ritme ja no Gràcia? poden Hi ha circular molta gent, cotxes. o no? Què? Hi ha molta gent, o sigui, hi ha molt guiri ara a Gràcia, és que fa tant. Suposo, no? No ho sé. Déu-n'hi-do. Aquí, de fet, tenim una persona de Gràcia. Ostres, Nosaltres. era broma, Aquí eh? criticant Gràcia. Era broma. No era broma, però no passa res, ens cau malament Gràcia, no la gent de Gràcia. Exacte. Exacte. Gràcia com a concepte. Exacte, ho estem entenent. Bueno, doncs era l'estiu i jo havia d'anar al poble. Poques vegades he anat al poble amb tren. Bueno, ara a més Quin i m'he poble acostumat. A Vallfogona de Ripollès, preciós. Jo he anat a campaments. És veritat, ens vam trobar. Hòstia, bueno, no me'n recordo de tu, me'n recordo del teu germà. És igual. Bueno, doncs això, jo estava a casa, em desperto, i això, jo els trens, mira, em lio molt perquè tampoc vaig a l'autònoma i llavors no tinc l'hàbit d'agafar-lo. Sé que són coses diferents, Renfe i tal, però bueno. No, a l'autònoma anem amb Renfe aquí. Aquí anem amb Renfe. Vale, doncs llavors estem en la mateixa tessitura. Sí. Val. Doncs això, jo em vaig despertar, no sé què, i clar, m'havia de fer la bossa, la motxilla d'aquestes, vaig posar tot ràpid, i de sobte, bueno, estava sola a casa, la meva família ja estava allà. Rebo un WhatsApp... Per això vas anar amb tren. Per això vaig anar amb tren, evidentment. No tinc el carnet, això és una altra cosa, el tema del carnet. Jo tampoc, no passa Podem res. comentar... Sí, jo he suspès, ja. Ai, sí, m'ho Jo va dir el també. Jo Roger, he quin suspès, greu, sí, sí. Cuqui. Ho comentem després, si voleu. Sí. Això és una altra anècdota, però no parlo. Bueno, doncs això, rebo un WhatsApp de ma germana que em diu oye, tal, puja'm també a la tenda de campanya i una màrfaga. I jo em vaig agobiar perquè jo... Totes les germanes grans tenim secretaris de germà petit. Evidentment. Què I a més passa? a més el Gras, que no ha tocat una màrfaga a la seva vida. Clar, és que això és el que anava a comentar. Jo, a mi la gent del cau, però em cau molt bé i molta estima, però jo no he sigut mai d'aquest calibre. Què va, mentida. Llavors, jo, una tenda de campanya, la vaig agafar per primera vegada per anar al bioritme. I no l'he tornat a agafar. I la màrfaga, del mateix, és una cosa més incòmoda de la història, per favor. Bueno, jo no estic fet per això. Llavors em va dir, agafa-la. Jo, vale. Què passa? Jo no sabia, però pesa molt i és molt gran. I no m'hi cabia. Una tenda. Una tenda de campanya. Sí. És enorme. Pesa molt, pesa molt. Depèn de la tenda, però sí. Pesa molt. I no m'hi cabia la motxilla i doncs, em vaig agobiar. I clar, jo ja anava just, perquè jo ja tenia els meus tempos, jo soc d'aixecar-me 5 minuts abans de sortir de casa per anar a la universitat i aquestes coses. Total, que el primer tren ja el vaig perdre. Però ja el vaig donar per perdut, ja quan vaig rebre WhatsApp. Vale? Llavors, Vas dir el següent. el següent, potser passaven cada 3 quarts d'hora. Em vaig agobiar tal, no entrava i vaig dir, mira, jo no estaré carregant la tenda de campanya tot el viatge, doncs no la vaig agafar, doncs la vaig deixar a Barcelona, em sap molt de greu, Mireia, i no la vaig endur. Sí, parties del tren Sí, sí, per agafar sí. una tenda que no vas acabar-te... Que no vaig agafar, però perquè la vaig intentar posar, clar, vaig haver de treure tota la roba que estava posada com el cul, és a dir, així tot ràpid, i no va poder ser possible. I agafar-la amb les mans no era una opció? No, perquè és massa trajecte i em va fer molta mandra, no passa res. Vam arribar al consens de que no calia agafar-la, Val. Vale. però clar, va arribar una mica tard. Ai, ara Llavors, consens. el segon tren arriba que, clar, hi ha 2 estacions així importants, no? Hi ha Sants i la Sagrera, Sí. que és d'on sortien els trens. El tren surt de Sants i passa per la Sagrera i se'n va cap a dalt. Jo, intel·ligent de mi, R3. aficionat a la geografia, R3, R3, efectivament, Ripoll. camí a Ripoll, havia de parar a Ripoll, doncs no hi vaig caure i vaig dir, bueno, doncs vaig a Sants, no? Agafar el tren. Agafar el tren de Sants. Què dius? Ostres, T'has de si no creuar. agafes trens, no Clar. vagis a Sants. Clar. Quin agòbio, quantes vies. Tenint en compte que jo visc a Sagrada Família, la Sagrera ho tinc a 10 minuts, em vaig creuar tot Barcelona, però havia mirat els horaris de la Sagrera. Llavors, què passa? Que arribo allà i, clar, ja no hi havia un tren, o ja havia passat. I llavors em vaig ratllar perquè vaig perdre el segon tren. Un cop arriben allà, llavors què passa? Llavors el següent tren passava 3 quarts d'hora més tard, però com que passava, bueno, vaig veure que havia mirat els horaris de la Sagrera, vaig dir, tu, calla, agafo el metro i me'n torno a la Sagrera. Total, ara hi ha un cop allà, no sé què va passar exactament, aquí té com un buit mental, via o algo tal, em vaig equivocar... Saps què va passar? Renfe. Sí. Ten fe en que el Ten tren fe. passi. Sí, sí. Probablement. Clar, també, o sigui, trigava una mica i vaig dir, bueno, surto fora a fer-me el pit i tal. També potser va ser un motiu d'aquests i vaig perdre el tercer Segurament. tren. T'estaves fent el cigarro Clar. i va passar el tren. Totalment, no fumeu tampoc. Llavors vaig dir, mira, ja està, baixa l'andana i t'esperes a que arribi i ja està. I em vaig esperar i al final vaig arribar, però clar, havia d'arribar a les 11 del matí i vaig arribar a les 2-3 de la tarda. Amb tota la gana, a més. Amb tota la Home, gana, tota la a més, família 3 quarts d'hora esperant. entre tren i tren. Clar. Ànims. Et pots imaginar tothom rient-se de mi. I jo ho trobo normal,
Bueno. I després vas haver d'agafar el bus des de Ripoll a No, llavors em van venir a buscar. No, el bus, clar, és una altra història. Jo el bus ja... Jo tinc una Imagina't anècdota en aquell bus de Vallfogona. La Teixa. No sé si... o Segalers o no? És la Teixa. Pues per anar a Vallfogona estàvem allà de campaments i havíem d'anar a fer la compra típica meitat de campaments i érem clarers i ningú tenia cotxe. I vam sortir del súper amb 2 carros plens, sense bosses, i vam omplir tot el maleter de la Teixa, sense caixes ni res, o sigui, absolutament... Era un autobús gran, sí. Però dintre de l'autobús sol que érem només nosaltres, perquè és que literalment vam omplir tot l'autobús de tot el menjar i a l'arribar després just a la nostra parada sortim i es car de ploure. No. Bueno, guardant el menjar tot dintre d'una microcabina de... Sí, típica estació d'autobús de poble, que no hi cap res. Bueno, un espectacle. Vaya show. Sí. Bueno, la precarietat de no tenir cotxe. Jo amb els trens també n'he tingut de bones, però això ja serà un altre dia. Ja podríem fer només secció d'anècdotes amb els trens. Anècdotes al transport públic. Ens agrada. Sí. Bueno, si voleu us explico el carnet de cotxe, perquè és una història molt trista. Ai, quina greu. És una història molt trista. Ai. Molts ànims a tots els que us esteu intentant treure el carnet. És una pitjor que la universitat. Us ho agraïm. Què passa? Jo estava apuntat a l'autoescola des de fa un any i alguna cosa, des que tenia els 18. Un clàssic. Ara ja, amb breus em faig 20, imagineu-vos. I vaig dir, mira tu, és igual, aquest estiu, tal, va, te'l treus per tenir-lo a l'estiu, perquè al final també per poble i tal és molt més còmode. I ja m'ho trec de sobre perquè al final estàs pagant i no sé què. Bueno, tampoc tinc massa interès, però ja que estem, bueno, li vaig anar a la senyora de l'autoescola, que molt simpàtica, però bueno, mira, dona'm hora per l'examen i no sé què, vaig anar a fer la revisió mèdica, no sé què, fantàstic, molt bé. I em va donar hora per un dia i tal. Molt bé, potser em va donar hora al cap de 2 setmanes. Però jo, com que tampoc em preparo res i no estudio, em vaig posar a estudiar el dia abans. Però, de puta mare, al final aprovava tot i no sé què, perquè em vaig passar tota la tarda. O sigui, superbé. I el dia següent, al matí, em vaig fer algun més i també tot aprovat. Jo, bueno, una satisfacció de, mira, tio, que provaré el teòric amb un dia d'haver estudiat. Bueno, em presento allà, tal, estava també vas nerviós, jugar, Vaig jugar, però ja m'agrada aquest joc, Ja m'agrada, té una certa gràcia. Bueno, sí, menys haver de tornar a pagar, però de moment encara no. De moment encara no, però clar... Tens la segona oportunitat. I també ho veuràs tu al pràctica, a veure, però bueno. Molta fe, o sigui, calma, respirar fons... Exacte. Gestió emocional del CatSalut... Frases motivacionals, tu pots... No vull saber res d'aquella gent. Però això, jo em presento a l'examen i vaig fent l'examen, jo ja estava molt tranquil·la, sentat allà, i estava molt còmode. Sí, veia que la cosa anava bé, que veia molt factible aprovar, sí que hi havia una o dos que dubtava, no? Però al final dubtava amb una que la vaig deixar sense respondre pel final. Vale. Era una intersecció, ¿vale? Bueno, és el diable, la intersecció. I jo la tenia ben marcada, és a dir, sabia que aquesta me l'havia de revisar al final, però la tenia ben marcada, no? Que és prioritat als de la dreta, sempre. Pues no sé, al final, jo revisant, ja l'acabes en 5 minuts. Però em vaig passar 2 mesos amb aquesta pregunta, com mirant-la, en plan, tu... I vas marcar... I si no? Yeah. I si no? I vaig dir, per Dios el río, que jo crec que la resta ho tinc bé. Vinga, la vaig canviar i 4 fallos. No. I aquesta estava bé i la vaig canviar. Quin greu. És tristíssim. Sí. Llavors, aquell mateix dia vaig anar a l'autoescola i li vaig dir, hola, què tal? I em va dir, Roger Gras, no? I jo, sí, he suspès. Dona'm hora d'examen una altra vegada. I ja me l'ha donat per aquest dimecres. Per aquest dimecres? Moltíssima sort. Estàs estudiant ja? No. Estava clar. No. Vale, ets una prova més de que a vegades fer molts testos no t'ajuda a provar. No t'ajuda. Jo, per exemple, vaig aprovar només 2 testos, o sigui, 3 testos en total, i el tercer va ser el de l'examen. Per tant, és que... sí que... El teu també és... Sí, és de ser guapa i tenir sort, no? Però alhora, a vegades, obrir un llibre aporta. Sí, bueno, no passa res, jo encara amb felicitat el segon examen i ja està. Sí, si l'aprovem l'hem de pagar més i ja està. Això també és veritat. Sí. Exacte. És una bona motivació. És la bona motivació, el motiu econòmic, totalment. Sí. Bueno, si voleu, aquí tinc alguna pregunta de la Paula que puc anar responent. Va. Jo tinc una pregunta, i la faig jo. Què pensem dels contenidors de la Colau? Estava marcada. Estava marcada. Ens agrada parlar dels Minions, aquests, que ens ha ficat. Sí. Jo, doncs mira, aquest any que he començat a cotitzar ja, sí, em sap una mica de greu que els meus impostos vagin per això. Sí. És que han canviat d'empresa. Han canviat d'empresa. I per això han canviat els contenidors. Primer problema ja que sigui una empresa externa que ho porti.
No ho sé, jo no veig la necessitat, és a dir, jo passo pel pont de Marina, que allà just a sota és on es guarden tots els containers. Allò està ple de containers. Jo no veia escassetat de containers. És que els containers aquests després també fan allò de que els venen a altres països. Com amb els busos. Com els autobusos. I les ambulàncies. I les ambulàncies. Sí. És fort, tu vas per Cuba i et trobes un TMB per allà. És de locos, Fidel Castro capo, Mai m'he mogut, però en plan, sí que em sona això. Sí. I els gualis aquests, no sé de quin país deuen venir, potser venen d'un altre país, també. Però semblen com els de l'Among Us, també. Sí, total. Ho vaig veure pel Twitter. Aquí reciclant bromes que... Exacte. No, sé però què a mi vol dir. m'agrada, bueno, ja ho he parlat bastant amb molta gent això, a mi m'agrada que tenen la boca molt més gran. Sí, a mi això I no també. tens problema de bossa, saps, d'haver d'estar traient-ho, Sí, sinó que totalment. directament ja de una. Sí, l'únic és que de darrere no saps quin és quin. Ah. Ni, no són ni iguals. des de sobre. Perquè Això no m'he són fixat. grisos tots. Llavors, Sí, tenen per només la boca davant, del cul. només a la boca. Ja. I tenen frases també d'aquestes de... Motivacionals. Sí, clar. Sí. No, però sí, un poco de este estilo, sí. Sí. Bueno, doncs no ho sé. No sé què opinar. Potser els altres estaven en molt mal estat, potser es van cremar d'altres, no ho sé, però jo no sé si hi havia necessitat. Tot bé? Què ha passat? Sí, no, que volia mirar, sí, que he tirat la teva ampolla. Ah. Ja està liant la Paula. Sorry. Però això, que volia mirar aviam si hi havia algú que havia dit alguna sobre els... Sí, algú, Són de la ciutat de CESB Barcelona. 2022. No, Que sí, són de la ja. ciutat. D'on seran? Ah, que no són de la Colau, De que són Pequín. de la ciutat. Disculpa. Hòstia, mira, l'Us està allà. Hola, Roger. Hola, Roger Guapo, t'ho ha dit el pare del Bosé, eh? Ah, hombre, què tal, David? I la responsabilitat dels ciutadans és reciclar. Sí, Sí. també. Va, jo crec que no. No reciclis, no? No, m'agrada portar molt la contrària. No el veig tampoc la necessitat. És una pèrdua de No m'ho temps. esperava. Ja. Bueno, tinc més preguntes. Per exemple, la Paula em pregunta per què la gent ja no diu nòvio i diu parella. Perquè són uns modernos. Uns modernillos que els agrada tirar-se del rotllo. No té cap mena de sentit. En plan, sudeu. En plan, allunyeu-vos d'aquesta Tu gent. dius nòvio? Què? Tu dius nòvio i nòvia? Jo no dic res. Ah, vale. No em mullaré en el tema. Potser formo part del col·lectiu de modernillos. No Ah, sabré Una no. molt. miqueta Volia sí, escoltar. Amb la racadeta. Sí. Bueno. No comentarem. El grup de... Oye, la bragueta de Canyelles nos dice... Pots llegir en veu alta que et miren i t'escolten, eh? Vale, la precarietat de cobertura de Canyelles, pues no ho sé, suposo que deu ser dolenta. No, Què però vols que et digui? no és una pregunta, està afirmant, que no Sí, has sí, deixat ja, seguir ja. el podcast. Ja, bueno, no sé, he mudat, no? És Vine que a li la, estan fent el lavabo nou. vine a la URP a treballar. No sé si a Canyelles hi ha molta feina. Però Canyelles està a Barcelona, sí. igualment. Bueno, sí? On? Sí, a dalt, a Nou Dalt, Barris. sí. Por Pues ahí. això, pues allà no hi ha feina. No sé. Grande, Roger. Va, alguna pregunta més? Soc Ah, aficionat a la sí. política. Digues, una pregunta més. A veure, s'acosta la Tercera Guerra Mundial o ja fa anys que hi som? Mira, això fa molt de pal. És que... Això de la Tercera Guerra Mundial és pel TikTok i per guanyar visites. O sigui, una cosa, amb la de guerres... Oh, segon gol del Barça, perdó. Vamos! Bravo! Amb la de guerres que hi ha al món i només interessen les d'Ucraïna perquè són rossos amb ulls blaus, que molt bé. A Mira veure, com tu, podem molts podem blaus. obrir el debat. Era irònic el clip del senyor? Per mi sí. Quin clip? El clip d'aquell senyor que deia eso es muy importante, que son rubios con ojos azules. jo imagino que sí, Jo també, Jo espero full que sí. ironia. És gravíssim. Vale. Home, si no és ironia, tenim un problema. Bé, Sí, sí. o sigui, com s'ha descontextualitzat, moltíssima gent entenia que no era ironia, no? Sinó que Sí, sí. realment ho deia sí. com a fet rellevant. Però sí. pues que ja... Pues, no em sorprendries tampoc saps, que fos dit així tal qual. Ja. Pues sí. Que no hi ha Tercera Guerra Mundial, que és una lluita més d'aquestes que no serveixen per res i que no hi ha ni bons ni dolents. I que guerres n'hi ha moltes. Què? Que ha començat a fer eco de cop. Ah, sí? És que tenim molts problemes. Veus? Ara tenim... Anna Guam, pues sí. Anna Guam? No sé, tio, Anna que Gump, de Forrest Gump. Gump. Anna Gump. Molt bona pel·li, Forrest Gump, molt bé. Em queda més rato o no? O ja, mira, no. No, però No, no tan de fet, canvies, no sí. gaire.
Bueno, doncs ja està. Ha estat un plaer estar amb vosaltres. M'ha agradat molt. Per Home, nosaltres també, que i vinguis. Ha tant. estat divertit. Fer unes risses. Igualment. Gràcies, Roger. Doncs que vagi molt bé el moltes podcast. gràcies per acompanyar-nos I i al Barça. passem a obrir la secció Un món feliç. Adéu. Adéu. Que Molt bé. m'escolto super raro. Obre't el micro. Està obert. Ah, vale. Hola. Hola. T'escoltes rara amb el Sí, micròfon. m'escolto super rara. Benvinguda, Èlia. Sí, i tu què ens portes? Bueno, doncs jo us vindré a parlar sobre la felicitat, l'ansietat, depressió, un mix. Pues, De endavant. locos. Dale. Perdó, és que em sento molt rara. És xungo. Bueno, doncs jo primer, m'agradaria dir que abans també has comentat tu una mica lo de l'ansietat, lo de la felicitat, que, bueno, jo ho considero com un constructe social, o sigui, al final, pues, són moments, o sigui, tenim moments feliços, però no estarem sempre feliços. O sigui, la felicitat eterna, sempre feliç, no existeix. O sigui, bueno, jo, és el que considero i és com ho he estudiat. I al final que també és la percepció que tenim cadascun, no?, sobre què és la felicitat i com la vivim i l'experiència que li associem. Sí. Llavors, d'experiències que he tingut, doncs mira, cada dia quan me'n vaig a la feina passo per una farmàcia i veig un cartell que posa combate la depressió, sé feliç. Bueno, Vale, que- gràcies. Gran consell. Sí, tómate la pastillita que crec que es diu Tripto no sé què. És la que t'has posat Sí, en és la que us he aquesta? enviat. A veure, faig així. I hi ha un Va. anunci. Ara... Sí, però aquest hi ha pues és super hardcore aquest anunci perquè és com que surt el tio allà super trist, com molt trist, a cop es pren la pastilla, comença com a ballar, i no sé què, en plan, i és un no. A veure, o sigui, també s'ha de sentir, s'ha d'acompanyar per a un professional i al final les pastilles pues, són un suport que t'ajuda a calmar els símptomes, però Sí. que, bueno, hi ha d'haver un acompanyament. Clar. Si al final també, o sigui, arran d'això m'he donat de que, o sigui, amigues que han tingut pues, la pèrdua d'un familiar o que han estat supertristes, que la Generalitat li ha donat un paper dient que podia parar i estar trist. O sigui, en plan, com et donen un paper dient, vale, tu pots estar tants mesos fent el teu dol. Ah, Ah, sí? Sí, però que Anda. t'ho hagin de donar i que tu et puguis És com permetre, una no, mica. voy a parar. Vaig a sentir tristesa. Sí, a nivell com a... Sí, com no pot, et permetem no ser productiu, saps? I no sé, va ser com molt heavy. I... Pues no sabia que això passava. No, jo tampoc. Sí, sí, que et donen fort. un paper com que pots faltar a classe i no passa res, pots faltar a treballar i no passa nada. És molt fort. Ja, sí, sí. I, no sé, també, pues, com una mica validar que, o sigui, lo de la generalitat que has dit tu, de les frases, ho trobo molt fort, no ho sabia. Que fa molta pena. Sí, bueno, és que jo estudio psicologia, bueno, he acabat psicologia, la carrera de psicologia i m'estic flipant que hi hagi això. O sigui, perquè
Digues. No, que la primera causa de mort dels joves espanyols és el suïcidi. I que fiquin això com a recurs, em sembla patètic i molt greu. O sigui, bastant en xoc, no sé. Sí. Bueno, i sí, o sigui, que en certa manera també està bé com a eina de detecció primària, en plan com a rotllo que tu pots fer un test i directament jo vaig fer un test i als 15 minuts em van trucar, saps? Per exemple. En plan, que sí que com a primer d'esto està guai, però que també ho tinguin allà com a únic recurs que... Sí, no sé, o a l'únic accessible. Sí, ficar psicòlegs als instituts, o suport, no sé, crec que hi ha molt poc com ajuda. Sí, molt poca ajuda. Inversió i tant. En ajudar els joves. No, se'l gasten amb els congressos aquests, que no va ni el tato. Perquè tampoc és el que has dit tu, que no ens informen. I també que és com que hem d'estar sempre feliços, sempre ser positius, tirar endavant, tio, no? En plan, som persones, sentim tristesa, ira, ràbia, donem eines i donem habilitats per poder gestionar-ho i no acabar en una depressió o no acabar amb ansietats. Ui, vigila perquè això els fa mal. Bueno, doncs això, no acabar amb ansietat, o sigui, jo per exemple, anècdota precària. Va, dale. De repente, Ens encanta. Ens agrada. Sí, estava en un sopar familiar. És que em pareix broma, sí, molt... No, segur que en aquell moment ja. Estava en un sopar familiar amb la família del moment de la meva parella, un nòvio, bueno, com hem parlat d'això, no sé com dir-li ja. No ens hem mullat nosaltres. No. Ens estaven fumant una substància. Vale. No sé si Pots dir puc dir-ho. porros, Sí, és el... un porrillo a fora, i em va pillar un atac xungo, que jo no sabia que era ansietat. Vaig anar a veure aigua, em vaig desmaiar. Al mig del dinar. Em desperto, trobo tot de cares mirant-me. Jo, molt estressada. Uau. I em van donar Coca-Cola i em vaig assentar. D'allà vaig anar al cardiòleg, em van trobar una arrítmia, bueno, i en plan molt xungo. Atac d'ansietat, va ser el resum. I era que tenia tanta ansietat a sobre que no me la gestionava perquè, si no, havia de deixar treballar, havia de deixar de tot, que vaig arribar als desmaios. Que fort. Sí, sí, Uau, per no això. sabia que et podies desmaiar per un atac d'ansietat. Sí, pots tindre atacs de pànic. Sí, també l'ansietat cadascú també la viu de la seva forma. Sí, també amb dermatitis atòpica. Sí, sí. O tics, o moltes coses. I, bueno, no sé, he preparat aquest llibre, no sé si es veu. Sí. Un món de feliç del Doug Huxley, que, bueno, després de la Segona Guerra Mundial, ara no sé si el primer, crec que sí, la segona, que fa una crítica sobre la societat i una crítica també de que no existeix una societat perfecta, una societat utòpica, i que, o sigui, el que explica aquest llibre és que es crea una societat que s'eliminen com els sentiments i la gent és com clons, però igualment segueix haver-hi societat de classes i tot, hi ha 3 classes, i eliminen el matrimoni i la procreació. En plan, és com creant un laboratori, un òvul, els hi punxen les coses i surt el bebè. Com robots. Sí, sí, robots màxims. Com els containers. No senten dolor, no senten cap emoció. I hi ha com un altre lloc que es diu Malpaís, que és com els rebeldes. En plan, sempre hi ha uns rebeldes a la societat. I, bueno, pues critica com les dues parts. I, bueno, pues aquesta utopia que es crea, que en teoria hi ha pau i hi ha felicitat, és mentida. Perquè un del Malpaís i un altre d'aquí s'enamoren i se crea ahir, pues, que no es pot destruir això. És el que deia abans, que ens han de donar habilitats i estratègies per gestionar-ho, jo penso. I per molt que no sentis dolor, no significa que siguis feliç, no? Al final. O sigui, si et programen perquè no sentis el dolor, per molt que ja no sentis dolor, feliç tampoc no té per què ho hagis de ser. Clar, si no sentien res. Clar, O sigui, no tampoc senten felicitat. No sentien enveja, no sentien res. O sigui, és que al final són moments feliços. O sigui, I crec que tenir moments de tristesa i de dolor i saber-los gestionar, pues, et prepara a la llarga per afrontar-los millor, no? Llavors, no sé. Hi ha una pel·lícula que, no em sé el nom ara, però que parla, també va molt relacionada amb aquest tema, i que és la història també d'una espècie de món creat d'esto, que ningú té records de la història. És que no sé és com en blanc i negre. Exacte, a l'inici de la pel·li és en blanc i negre i al llarg de la pel·lícula, si algú sap el nom i l'escriu pel xat, doncs guai.
Sí, perquè jo tinc poca cultura de pel·lis. Sí, és que no me'n recordo el nom. No, però que m'ha recordat molt això, no? Perquè el noi que li donen... Bueno, hi ha només una persona de tot aquell com pseudopaís que pot tenir records del passat. I a mesura que va recordant, és com que fa sentir a les altres persones el que ell sent, no? I com és impossible deixar de sentir tu com a individu si la resta també senten. I que comencem a veure un color. No? I la música, que no poden tenir música. Exacte. Sí, molt heavy. Pues sí, no sé... No sé, t'ho preguntat, és que bàsicament és això. És molt l'anàlisi que vaig fer aquest llibre i el que em va fer sentir a mi, no? Com reflexionar això que, jolín, que ens volen exprimir a producció i a produir, estàs sempre superfeliços a pastilla, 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 no paris, cafè, cafè, cafè... Com amb els Simpsons. Sí. Quan la Lisa està deprimida li donen unes pastilles que llavors veu només cares felices com aquelles. I no para, o sigui, tothom, hi ha un senyor que està vivint al carrer, el veu amb una cara feliç d'aquestes. Sí que és cert per això que sí que com el que la gent ens aboca també ens repercuteix en el nostre estat d'ànim, no? Sí, tant. Sí, totalment, però... O sigui, penso que no sé, per exemple, el típic... És que inclús jo mateixa ho faig i error màxim, saps? Tens una col·lega teva que està malament i dius, va, anima't, fem unes cerveses... sí. No, o sigui, no. O sigui, està trista, deixa-la que ho senti i es farà les birres més tard. A més, alcohol, error. O sigui, és depressiu, en plan, no. Error. Saps? Perquè després et va estar més trist, vull dir que és com un bucle. Llavors, no sé, penso això que s'ha de validar, no? També l'estar trist. Sí, i tant. No sé. I tant, i Si és tant. que el dia de la felicitat hi haurà un dia de la tristesa. Oh. Jo crec que sí, no? Segurament. Pues... Que caigui en diumenge? No Sí. creo. Ja veurem. No, però també amb el Covid s'ha notat molt totes aquestes coses, però perquè al final com que ens hem hagut de tancar, ens hem hagut d'aïllar i bàsicament ha sigut vés a treballar, vés a estudiar i després torna cap a casa, no facis gaire vida social, ara ja estem podent fer un altre cop i tota la pesca, no? Però... Ai, sí, que diuen, va dir l'Argimon que per Sant Jordi podem estar a les llibreries sense mascareta. Sí, gràcies, Però, Argimon. o sigui, com que aspirava a això, i llavors la gent molt enfadada, en plan, m'heu estat tot aquest temps Sí, i ara bueno. em vens amb el cuento de Sant Jordi, no? Ja. Però, No, això és veritat. jolín, ojalà. No, sí, d'aquí poc les mascaretes cauran. Sí, tens raó, Juanito. Juanito. Juanito! Juanito! Juanito. Juanito! Però digues què ha dit perquè... Ah, vale, perdó. Que trobo... O sigui, trobo... Clar, perquè després al YouTube no ho veu. Claro. Que trobo que les xarxes socials han fet molt mal en aquest sentit. Sí. Ei, vis personal, eh? Oh, congelat. Ostres, Cristo! Xispas, ara es diu Primària. xispas. Sí, però em fa una gràcia quan igualment coincideixes de dir la paraula. Sí. Sí, total. No, No, el però... tema d'aquest de les xarxes, sí. Sí, bueno, perquè a més al final a les xarxes vols dir que estàs superfeliç i que Sempre bé. tens una vida estupenda, que també segueixo molta gent que viatja molt. I en realitat no sé com ho faig. No, però també jo he vist que quan... O sigui, la gent es queixa de que sempre es mostren feliços i quan es mostren tristos, un munt de És hate. com- Sí, Ja. és una vera. Estàs fent això perquè de l'atenció. Sí, Espera, bé. doncs potser necessito atenció també, Sí, no? mira, estoy triste de ayudarme sí. a reír o algo, en plan... Sí. No sé. O a l'estic avorrit i coses així, que també són Sí. com emocions com super invàlides. És com, Sí. bueno, estic avorrida, en plan, normalitzar, pues, també Sí. que estic avorrit i pues, reunió de gent que estem avorrits i fer alguna cosa. I No sé. divertir-nos. Sí. Entretenir-nos. És que els joves jo penso que en la pandèmia som els oblidats, no? En plan... Una mica, sí. Home, No, per mi en mayúscules. sí, sí, o sigui... I els nens també en moltes parts també, Sí. però sí que ha quedat molt més invisibilitzada Sí. la nostra figura en tot això. Sí. Pues sí, lo dels botellots. Ai! Ai, que pesats. Ai, i la nova mesura, mare meva, que volen el síndic de Greuges, vol posar els botellons... vol crear espais per fer botellón. Bueno, jo no ho trobo malament, a Andalusia s'està fent, no? Em sembla? Ah, A mi em sí? sembla un debat Sí. bastant interessant, el que passa que, bueno, pues, simplement potser també hem d'educar la forma en la que fem els botellons, no? I No, sí, també, però, no sé, crear espais segurs per També, fer botellons sense molestar la gent gran, que ho entenc, que volen dormir perquè estan treballant, jo també treballo i també vull dormir, però alhora també vull tindre un espai segur per fer botellons sense saber que vindrà la policia a posar-me la multa de 15 eurets
Una cervesa Hi havia- sentada a una plaça. Hi havia molt debat. Ja, que heavy això. És que de les multes aquestes, que algú els hi digui. Que no, Per favor. no toca. Fan molt pal i a sobre no deixaràs de fer De fer perquè una et canviïn cervesa multa. a la plaça. És que Totalment. no té Una. cap mena de sentit. Sí, Una és com multa. si estiguessis en una terrassa del bar. Prou, no? I no serveix de res 15 euros de multa. O sigui, no. Fan pal 15 Sí. euros de multa. Després són els primers que fan il·legalitats, eh? L'altre dia, mare meva. Què? Vaig veure Estava amb un col·lega que ha vingut de Luxemburg, que aviam si em mira algun dia i així em diu Cora, vas dir que estaves amb mi. Doncs estàvem passant pel carrer del Clot, arribant de carrer del Clot fins a Aragó. Total, que un cotxe de policia, de Mossos, va fer una volta així, al mig de la carretera, perquè s'havia equivocat de carrer i volia pillar un Perquè altre carrer. poden. Sí, però és que després el vaig acompanyar fins a casa i estaven prenent-se unes cerveses en un bar, allà, tots els Mossos que tenien els cotxes allà aparcadets, i dius, no em puc creure que hagis fet la volta que acabes de fer, que si veus algú fent-la, el multes, el pares i el multes, i tu l'has fet tan tranquil per anar a fer unes cerveses a un bar. Sí, sí. Jo tinc anècdotes, en tema policia. Un cop em van seguir, o sigui, creuant Passeig de Sant Joan, perquè havia creuat en vermell. Què? Em volien multar, com Com a em van- persona? Amb bicicleta. Sí, no, anava en persona, que et poden multar, que ho vaig buscar i et poden multar per creuar en vermell. Que fort. Sí, sí, molt heavy. I em van com començar a seguir jo corrents així, rotllo, és que que cutre. Sí, en sèrio. Meu, de multar ja. per creuar en vermell. Home. A més que no venia ningú, típic pare de passeig. Perdoneu. Típic pare de passeig de Sant Joan que no passa ningú i la poli, zup, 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 sirena, i seguim. I jo, és que ni de conya, és que no. I no. Et van multar al final? No, em vaig escapar. Vas aconseguir Vaig escapar-te, aconseguir eh? escapar-me, em vaig fer una tenda. Bueno, i com pretenen que això, no? Que siguem felices abocant-nos Amb aquestes absurditats. aquestes Per creuar en absurditats. vermell, o sigui, no. No, Bueno, no. haurem d'anar tancant ja aquesta Sí. secció. Ui, No sé sí. si tens algú final que vulguis dir. No, això... Vale. Escapeu-vos de les mulleres, Sí. broma. Sí. Doncs Moltes moltes gràcies, gràcies, Èlia, i he perdut el guió, però tanquem sanció i ja arribem al final. I ja estem aquí de nou. S'acosta el moment més esperat, sobretot pels Ja aquaris. s'acosta al final. Primer de tot, dir-vos que ens recordeu d'enviar-nos les vostres anècdotes precàries, que les anirem llegint com hem fet Sí, amb sabem l'Anna. que com la capsuleta que vam ficar pues, queda, queda poquet, així que ja farem una cosa amb fletxita i tal, perquè respongueu a ella. Sí, i tant. I de fet això, està a l'Instagram. Si teniu Instagram ens podeu seguir i posar allà les vostres anècdotes precàries. Igual que també us demanarem si voleu fer seccions, així que escriviu-nos, digueu-nos si voleu fer seccions, de què, o nosaltres també us podem donar idees, però que volem la vostra participació. Sí. I bueno, i dit això, passem al moment més esperat. Sobretot pels aquaris. Perquè sí, tornem a surten una setmana més i potser ens deixen de mirar. Home, però què et sembla si escollim aquesta setmana el que els hi anirà millor aquesta setmana? Pues la veritat que seria bastant xulo, així ens Sí, no? estalviem Així, marronites. si surt aquari, com a mínim estaran contents. Ai, vols que remeni jo aquest cop? Va, sí, faig jo de mà innocent. Espera, que me'n queda. Hem tret aquari. És broma. No, compte que n'hi hagi 12, perquè crec que s'han escampat. He de comptar que n'hi hagi 12. No, aquí, jo crec que ja està. Sí, Vale. ja ens n'hem deixat algun, mira. Doncs, aviam, Molta sort a aquesta gent que... enxufem a l'espelma per... Ui, aviam. Què? Ai, no, cap a l'altra banda. Bé. Ai.
Per què no em fas cas, càmera? Ara. Molt bé. Vale. Amb l'espelma pels aquari. I un... Escorpió! Escorpió! No és escorpí? No ho sé. Escorpí, suposo. Xan, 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 Segur xan, que xan, en xan, l'amor xan. tindràs una oportunitat magnífica per millorar les Xan, xan, coses. xan. Perdó. I... Aquari! No sé si hi ha hagut tongo, però jo no hi he participat, Aquari. En sèrio, s'ha dit Què està aquari? passant? Ai, que tenim un problema. Quin? No ho sé, però sona algo. Està sonant una alarma. L'alarma. Val, Per sortir que sona l'alarma, perdó. Tranqui. Ostres. Està sonant l'alarma. Ara haurem de deixar el directe perquè tenim problemes. Sí. Bueno, gràcies a totes per venir. Moltes gràcies. Sí, molta sort, Aquari, sort que ha passat el que ha passat. Sí, i recordem que el dimecres hi ha vaga d'ensenyament pel 25% de castellà a les aules perquè no s'apliqui. Sí. Recolzeu-la. I res, això és tot, vale? Un petó molt fort. Muam, muam. Adéu. Adéu, adéu. Aturar la transmissió.